Hola, què tal? Molt bona tarda. L'escriptora, poeta i intel·lectual Marta Passarrodona rep la medalla d'honor de la ciutat. L'acte de lliurament s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Saló de Plens de l'Ajuntament. Amb aquest reconeixement, Passarrodona es reconcilia amb la ciutat després d'alguna desavinença. Us mostrem de seguida aquesta notícia, però avui dimecres també us parlarem de més coses. Les avancem al sumari. Terrassa i Castellbisbal sumaran esforços per aconseguir millores en mobilitat i infraestructures. Entre altres accions, es demanarà al Consorci Sanitari de Terrassa que revisi les tarifes de l'aparcament de l'hospital. L'Ajuntament, juntament amb els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal, ha organitzat una jornada informativa contra la violència masclista orientada al col·lectiu magrebí, sobretot entre els més joves. El Teatre Alegria acollirà la setmana que ve les jornades de teatre i municipi. L'Institut del Teatre ha aprofitat els actes de commemoració del seu centenari per plantejar una anàlisi al voltant dels teatres municipals. Medalla d'honor de la ciutat a Marta Passarrodona. L'ha rebut aquest dimarts a la tarda. L'escriptora i poeta terrassenca veu així reconeguda la seva trajectòria cultural i el seu compromís amb la igualtat i la cultura catalana. Un reconeixement que se sumen a la Creu de Sant Jordi i al Premi Nacional de Literatura pels seus assajos. Terrassa entrega la medalla d'honor de la ciutat a l'escriptora, poeta i intel·lectual Marta Passarrodona, en reconeixement a la seva trajectòria cultural i pel seu compromís amb la igualtat, la literatura i la cultura catalanes. L'acte solemne a la sala de plens també ha servit perquè després d'algun desencontre de fa temps la terrassenca es reconciliés amb la seva ciutat. Així ho ha tancat l'escriptora en resposta al president de l'Ateneu, Josep Coromines, que n'ha fet una glosa més personal. El recull més artístic i professional ha anat a càrrec d'Antònia Carré, del Centre de Documentació Ramon Llull. Passarrodona ha tingut un sentit record per la seva família i per un dels seus referents, l'escriptora Paulina Pi de la Serra. I que per mi és una mentora, va ser molt important, és la que, sense pressió, segurament per la seva... Només amb el maltracte amb ella, tot i ser d'aquella generació perduda, que és la nascuda a l'any 41, em vaig proposar ser una escriptora catalana, que és el que intento ser ara mateix. L'alcalde de Terrassa ha destacat que amb aquests reconeixements la ciutat passa comptes amb els personatges destacats i pren d'exemple els seus valors i compromisos. No vol ser anomenada poetessa, sinó poeta, ni en masculí ni en femení, poeta i prou. I això és un detall significatiu, no és un detall gens anecdòtic, del compromís constant amb la lluita per la igualtat entre dones i homes, una lluita que a vegades depèn de petits detalls o no tan petits com pot ser el nom de les coses. Marta Passarrodona destaca per la projecció de la cultura catalana, però també per la seva aportació a l'obra de Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury. Creu de Sant Jordi, el 1997, també ha rebut el Premi Nacional de Literatura pels assajos La cultura catalana exiliada i l'exili violeta. Autora de retrats a Frederica Montseny, Maria Aurèlia Capmany o Montserrat Roig, també ha escrit reconeguts poemaris com Animals i plantes i poemes com Autorretrat de Terrassa, que s'ha llegit durant l'acte. L'Ajuntament ha editat un opuscle dins la col·lecció Homenatges. El Museu del Gas de Sabadell acull avui la primera trobada d'ens locals i gestió de residus. Experts, regidors i tècnics municipals de tot l'estat espanyol s'han donat cita per analitzar com millorar la recollida i gestió dels residus de manera més barata i també ecològica. Un centenar de persones, regidors i tècnics d'ajuntaments, consorcis, diputacions i mancomunitats de tot l'estat espanyol es reuneixen aquest dimecres a Sabadell per parlar de com millorar la recollida i la gestió dels residus, augmentant l'eficàcia i reduint els costos ambientals i econòmics de tot el procés. És la primera trobada d'ens locals i gestió de residus, emmarcada dins el Congrés Internacional d'Innovació en la Gestió i Tractament dels Residus Municipals, Innova, que se celebrarà dijous i divendres a la Fira Sabadell, organitzat pel Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental i l'Agència de Residus de Catalunya. Es tracta de la primera jornada d'aquestes característiques que se celebra amb l'objectiu de posar en comú les estratègies i els models de gestió dins del món municipal per fer front als reptes de futur. Com desenvolupem les tecnologies de la informació envers a la recollida i a la gestió dels residus,
com afrontem els nous reptes que ens planteja les noves legislacions com l'europea o la reforma de les administracions locals, que també ens afectarà com a ajuntaments, fer força com a ajuntaments, com a col·lectiu municipalista, envers a tots aquests reptes que tenim per davant. Entre els inscrits a la trobada figuren representants polítics i tècnics de les quatre demarcacions catalanes i també de València, Madrid, Granada, Badajoz o el País Basc. Al llarg de tot el dia es realitzaran tallers pràctics i es demana la participació activa dels assistents. Acord entre els ajuntaments de Terrassa i Castellbisbal. Els dos municipis treballaran junts en benefici mutu. Els alcaldes Jordi Ballar i Dolors Conde volen així aconseguir millores en àmbits com la mobilitat o les infraestructures. Terrassa i Castellbisbal sumaran esforços per aconseguir millores en mobilitat i infraestructures. Així ho han acordat els alcaldes dels dos municipis, Jordi Ballar i Dolors Conde, després d'una reunió mantinguda aquest dimarts. Així, d'una banda, Castellbisbal s'assuma a la petició dels ajuntaments de Terrassa i Sabadell amb la Generalitat i el Consell Comarcal del Vallès Occidental per demanar la represa i finalització de les obres de l'autovia B40. A més, els dos alcaldes també han demanat al Consorci Sanitari de Terrassa que revisi les tarifes de l'aparcament de l'hospital i introdueixi més abonaments i franges d'estacionament gratuïtes per facilitar l'accés dels usuaris al centre sanitari. Segons han explicat, consideren que les tarifes actuals no tenen en compte algunes situacions, com ara el fet que no hi hagi transport públic nocturn o persones que han d'anar a l'hospital a diari. L'any 2012, l'Ajuntament de Terrassa ja va demanar al Consorci Sanitari que modifiqués les tarifes de l'aparcament. Arran d'aquesta petició, va reduir-se un 12% la tarifa màxima diària i van implantar-se trams de nocturnitat, de caps de setmana i de festius més econòmics. Per últim, Jordi Ballart i Dolors Conde també han acordat coordinar les polítiques de mobilitat de Terrassa i Castellbisbal per aconseguir que el transport públic urbà i interurbà millori en matèria d'enllaços. Una mesura que vol aconseguir un millor servei que redueixi el temps d'espera a les persones usuàries del transport públic d'ambdues ciutats. El clima de crisi econòmica continua present entre les empreses. Així ho apunta l'últim informe de conjuntura elaborat per la Cambra de Terrassa. Malgrat això, milloren les expectatives de cara a l'últim trimestre de l'any. L'informe de conjuntura de la Cambra de Comerç corresponent al tercer trimestre d'aquest 2013 manifesta un lleu fre a la tendència global de millora de l'activitat empresarial de l'últim any, tot i que milloren les expectatives dels empresaris per als pròxims 3 mesos. Gairebé el 34% de les empreses consultades manifesten una percepció negativa en la marxa dels negocis, 2 punts més que en l'informe anterior. Amb tot, l'índex de confiança empresarial evoluciona favorablement, sobretot en el sector comerç, que també experimenta valors positius en les expectatives de futur pel que fa a la facturació, l'ocupació i l'evolució dels preus. Tot i presentar saldos negatius en la majoria de sectors pel que fa als indicadors de clima empresarial i l'evolució respecte al trimestre anterior, les expectatives per aquest quart trimestre continuen presentant saldos negatius de fins a un 13%, millorant però en més de 6 punts respecte d'aquest trimestre. Pel que fa a l'activitat global, el sector comerç és l'únic que presenta saldo positiu amb més de 9 punts, amb un augment de 25 punts que no es produïa des del tercer trimestre de fa 2 anys, un augment interpretable com estacional. L'informe de conjuntura és un document trimestral que elabora la Cambra de Comerç a partir d'una enquesta elaborada a 437 empresaris representatius de 12 municipis de la demarcació per veure l'evolució de l'activitat econòmica i confiança empresarial en l'economia i el mercat. L'Islam condemna qualsevol maltractament físic i psíquic a la dona. Així ho ha dit el president de la comunitat musulmana de Terrassa, Mustafa Benfassi, en una xerrada informativa contra la violència masclista organitzada per l'Ajuntament al Centre Cívic President Macià. Dins la campanya contra la violència masclista, l'Ajuntament de Terrassa, juntament amb els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal, ha organitzat una jornada informativa al Centre Cívic President Macià, orientada al col·lectiu magrebí. A la xerrada hi han assistit representants de la comunitat musulmana de Terrassa. El seu president, Mustafa Benmassi, ha volgut deixar clar que l'Islam condemna qualsevol maltractament físic i psíquic a la dona i que cal lluitar contra els prejudicis i els estereotips.
Des del grup d'atenció a la víctima dels Mossos consideren que les persones immigrants necessiten un apropament de les eines d'ajut que ofereix l'administració. La col·lectiva Mareví, doncs, potser per la seva, doncs, problemes d'idioma, problemes d'haver vingut de fora d'aquí a la nostra ciutat, doncs necessiten, doncs, que nosaltres ens apropem una mica més amb ells, no? I a partir d'aquí, doncs, veure si d'aquesta forma, doncs, disminuïm la possibilitat de que pateixin la violència masclista. Una persona d'autòctona, doncs, potser tindrà més familiars, tindrà més amics, tindrà altres elements que els li facilitaran el poder posar en coneixement de les autoritats o dels serveis socials la seva situació de risc, no? En canvi, el col·lectiu Mareví, per la seva situació personal, doncs, és possible que aquest recurs de social no el tingui, no? A Terrassa, el darrer any, hi ha hagut 529 denúncies per violència de gènere, el que significa un descens del 28%. Tot i així, les denúncies mai representen la totalitat del problema, ja que molts casos no acaben a comissaria. Perdre la por a denunciar i saber on anar és l'objectiu de jornades com aquesta. I també hem marcat en les jornades del 25 de novembre contra la violència masclista. Dones amb Iniciativa ha organitzat aquest dimarts al vespre una xerrada col·loqui sota el títol de La violència sexual, un factor de risc invisible per a la salut de les dones. L'acte s'ha fet al Casal Cívic de Can Aurell. A la xerrada han intervingut la doctora Lluïsa García Esteve, metgessa del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Clínic de Barcelona, Helena Dinarès, de Dones amb Iniciativa, i Cristina Vigordà, presidenta de Dones amb Iniciativa. Alguns ajuntaments i ens del risc social si abaixem la guàrdia i la pròpia sexualitat. L'agressió sexual és un delicte greu. L'alcalde Jordi Ballar ha rebut aquest dimarts a la Junta de l'Eix Comercial de Sant Pere. Com és habitual, la trobada s'ha fet al despatx de l'alcaldia. A la reunió ha assistit el president de l'entitat, Jaume Talló, i Jordi Ballar han parlat sobre els diferents temes que afecten aquesta associació comercial. També ha assistit el regidor de Comerç, Amadeu Aguado. La trobada s'emmarca dins la ronda de contactes que l'alcalde manté amb diferents entitats de la ciutat, unes trobades que serveixen per mantenir un contacte directe amb aquestes associacions. Molt, molt. Així original, com s'ha fet mai, no? Sí, no, exacte. El Cinema Catalunya ha projectat aquest dimarts el documental L'Escola Petita. El film mostra el dia a dia del tancament de l'escola Can Montlló arran de la decisió de la Generalitat de tancar-ne les portes com a conseqüència de les retallades al sector educatiu. L'Escola Petita visualitza les protestes contra el tancament. El documental també ofereix entrevistes amb persones relacionades amb l'escola Can Montlló, una escola que apostava per una línia pedagògica més innovadora i amb una forta implicació dels pares i mares dels alumnes. Posteriorment, a la projecció de l'Escola Petita, hi ha hagut una xerrada a càrrec de Jaume Cela, escriptor i director de l'Escola Vella Terra. L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat escenari aquest dimarts al vespre de la taula rodona sobre la independència, titulada Hi ha cap altre camí que no sigui la independència? L'acte ha estat organitzat per Reagrupament de Terrassa i ha comptat amb la presència de figures destacades de la política catalana. De Convergència i Unió ha participat Josep Rull, president del grup municipal a l'Ajuntament de Terrassa. També ho ha fet el portaveu de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Jordi Canyes. En representació del PP ha estat Juan Millán. D'Iniciativa per Catalunya Verds ho ha fet Laura Massana. I Marc Sanglas ha pres part en nom d'Esquerra Republicana. Finalment, Javier López, de les Joventuts del PSC, i Joan Carretero, de Reagrupament de Catalunya. El debat ha estat moderat per Salvador Cot. S'ha de vigilar que no monopolitzin el torn de paraula. Reconocem, però sobretot no té, perquè la cosa de Ciutadans, doncs, no som molt independents. Comencem avui els esports amb bàsquet i ho fem amb la categoria masculina. Un triple en els darrers segons del partit va regalar la victòria al Club Natació Terrassa contra el Mataró. El Sant Pere, en canvi, va perdre a casa contra el grup Barna. Els nois de l'Esfèric tampoc van tenir sort contra el Ramon Llull i continuen darrers a la classificació. El
Club Natació Terrassa ha sumat la tercera victòria consecutiva a la Copa Catalunya masculina de bàsquet. I el que és més important, les dues últimes han estat fora de casa. Diumenge, el conjunt de Vicente Gómez es va imposar a la pista del Platges de Mataró per 61-64. Un triomf que permet als agarencs pujar fins la novena posició al grup primer, però amb les mateixes 6 victòries i 5 derrotes que el cinquè, el Vic. Un parcial de sortida de 12-0 del Mataró no va posar nerviós als jugadors de la natació, que van reaccionar bé gràcies al seu treball en defensa i al seu encert en atac. Al descans, els agarencs ja guanyaven de 10 punts, 32-42, però els locals van donar emoció fins al final. Amb empat a 61 al marcador, un triple de Ricard Sociats, autor de 17 punts en aquest partit, va acabar donant la victòria en natació. Qui va veure com s'escapaven els dos punts és el Sant Pere Solmania. Si la jornada anterior els de Xavi Camacho van guanyar in extremis a la pista del Reus, aquest cop el grup Barna es va endur el triomf del Casal per un ajustat 70-71. Partit equilibrat, amb alternatives en el marcador per a un i altre equip, però que es va acabar decidint en els últims segons. Amb empat a 69, Marc Cese, autor de 21 punts, va transformar un tir per als barcelonins que acabaria sent decisiu. I és que amb 7 segons per finalitzar, Albert Lindez va agafar la responsabilitat per forçar la pròrroga, però va acabar perdent la pilota. El Sant Pere és 11è al grup segon de la Copa Catalunya, mentre que l'Esfèric, que va caure per 76-57 amb el Ramon Llull, continua tancant la classificació. Pel que fa al bàsquet femení, tant la JET com el natació s'han retrobat amb la victòria. Les noies de Pere Sancerni van guanyar les del Lleida trencant una ratxa de 8 derrotes i les de la JET van superar el Cedis B. En canvi, la JET B va perdre davant les tarragonines del TNG Bàsquet. La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la segona victòria de la temporada després d'haver encadenat 8 derrotes consecutives. El conjunt de Pere Sancerni va superar per 59-47 el Club Bàsquet Lleida, un triomf, però, que manté les agarenques en l'últim lloc de la classificació al grup segon de la Copa Catalunya. Després d'un primer quart molt igualat, les visitants van estar més encertades en atac en el segon període, marxant al descans amb 23-29 al seu favor. Va ser a la represa quan la JET va reaccionar, sobretot gràcies a una defensa molt sòlida que va frenar en sec l'atac del Lleida. A la primera catalana femenina, victòria també per al Club Natació Terrassa, que va derrotar 64-43 al Cedis B. Partit molt seriós en defensa del conjunt que dirigeix Joan Francesc Flomesta, que va decidir el partit en la segona meitat. Amb 27-25 al descans, un parcial de 17-5 a la represa va ser decisiu per sumar el quart triomf de la temporada. El natació és 13è a la classificació, a dues victòries de sortir de la promoció de descens. Per la seva banda, la JET B continua ocupant la penúltima posició en perdre 67-61 a la pista del TGN Bàsquet. I en hoquei patins, doble enfrontament al que ha hagut de disputar l'Esfèric aquest cap de setmana. Els agarencs mereixien un major premi del que van aconseguir. I és que dissabte el conjunt de Guillem Pérez va empatar a 0 amb el Bigues i Reell i diumenge les agarenques ho van fer a 1 amb el Club Patí Vilanova. L'Esfèric només ha sumat 2 punts en el doble enfrontament que ha tingut aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez va empatar a 0 davant un rival directe en la lluita per la permanència, el Bigues i Riells. Partit amb dues cares ben diferents. En la primera meitat, el domini va ser de les terrassenques, que podien haver marxat al descans amb un marcador favorable. A l'Esfèric li va faltar més determinació en atac i aprofitar aquelles jugades a pilota aturada. Dos penals errats per Sílvia Ferrer i Maria Leal podien haver canviat el signe del partit. En el segon temps, però, va ser el Bigues qui es podria haver endut la victòria. Fins a 4 rematades al pal van fer les visitants, que també es van trobar amb una Noelia de la Penya molt segura a la porteria. Diumenge, l'Esfèric acumulava el segon empat de la temporada, aquest cop a 1 davant el Club Patí Vilanova, un equip cridat aquest any a lluitar pel títol. Anna Font de Glòria va poder avançar les terrassenques, però Patrícia Miret, des del punt de penal, va tenir l'opció de col·locar les del Garraf per davant. L'únic gol de l'Esfèric va arribar en el minut 13 amb un xut llunyà de Marta Montpar, que va sorprendre Cate Ortega. En la següent jugada, però, el Vilanova va empatar mitjançant Maria Córdoba. En el segon temps, la portera visitant va ser determinant, ja que ni Maria Leal ni Regina Flix al contraatac la van poder superar. En l'últim segon, però, Clàudia Miret va tenir en el seu estic la victòria per al Vilanova. Està clar que fer dos partits en un mateix cap de setmana és complicat a nivell físic,
però bueno, la lliga femenina funciona així, és per tots igual, per tant no existeix excusa ni cap queix, al contrari. Ocasions n'hi ha hagut, ens falta més determinació en atac. Ser menys, diguéssim, companyes i més egoistes en aquest sentit. L'objectiu de l'atac és fer gol. I a vegades nosaltres ens volem quedar bé amb tothom i volem fer masses passades, quan a vegades l'objectiu és atacar. I hem de seguir evolucionant en aquest sentit. L'Esfèric ocupa la desena posició amb 5 punts. Dissabte visita el quart classificat, el Palau de Plegamans. També va sumar un nou empat a un gol l'equip masculí d'hoquei patins de l'Esfèric davant el Xum Massanet, en partit corresponent a la desena jornada de la primera catalana. El conjunt de Kevin Rodríguez va ser superior al seu rival, però la seva manca d'encert en atac i les aturades del porter visitant van evitar que els agarens sumessin la quarta victòria a la Lliga. El Xum, en la faceta ofensiva, va treure màxim partit a una de les poques ocasions de gol que va tenir i Joan Preses, al quart d'hora, va fer el 0-1. Amb aquest resultat es va arribar al descans. En el segon temps, l'Esfèric va posar setge a la porteria visitant, però no va ser fins l'últim minut quan Arnau Martínez va aconseguir el gol de l'empat. Els terrassens, novens amb 12 punts, visiten dissabte el tercer classificat, el GIEC. I en hoquei herba, la selecció espanyola masculina sub-21 ha guanyat aquest dimarts a Escòcia per 7-0 en el primer dels dos amistosos que el combinat de Xavi Arnau disputa a Madrid com a preparació del Mundial Júnior. Avui juguen el segon, també a les instal·lacions del Consell Superior d'Esports. A la llista final de 18 jugadors que el seleccionador terrassenc ha fet pública i que viatjaran a l'Índia, hi ha els 6 agarens que van estar concentrats a Terrassa en l'inici de la preparació. Són concretament els jugadors de l'Atlètic, Marc Voltó i Albert Beltrán, així com el porter Marc Alfada. També Josep Ferrés, del Club Agara, Santi Malgosa, del Club de Campo, i Lluís Mercader, del Royal Leopold belga. Terrassa serà la seu de les jornades de teatre i municipis. Experts d'arreu del país debatran sobre els teatres municipals a Catalunya, des de la seva funció al futur més immediat d'aquests equipaments culturals. Terrassa acollirà la propera setmana les jornades de teatre i municipi. Els dies 3 i 4 de desembre, al Teatre Alegria, nombrosos experts d'arreu del país faran una reflexió sobre els espais teatrals als municipis de Catalunya. És una mostra molt clara de la vitalitat cultural que des de fa molts anys té la ciutat de Terrassa i també, de fet, doncs, és el resultat de la feina de molts anys, de l'esforç de molts professionals, també de l'administració, de moltes persones que han fet de Terrassa en els últims anys doncs, un motor molt clar a nivell cultural. L'Institut del Teatre ha volgut aprofitar els actes de commemoració del seu centenari per ajudar a plantejar una anàlisi al voltant dels teatres municipals, la seva funció en la societat, el seu funcionament i els serveis a oferir. I ho ha fet de la mà de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació de Barcelona. És fonamental partir del que es té, del que ha estat possible en el passat immediat i orientar-se cap a un futur que sabem que serà diferent, en el que no seran possibles coses que han estat possibles en el passat, però en què depèn del nostre enginy que moltes coses puguin continuar en un règim nou i sostenible. El debat s'articularà en 3 sessions centrades en temàtiques diferents. A més, el dia 4 a la tarda tindrà lloc el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya. Aquesta trobada tècnica, organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat, vol arribar a conclusions aplicables a curt termini. Ens satisfà especialment aquesta coincidència, motiu també d'aquest centenari, d'aquestes jornades, per poder, doncs, entre tots, treballar conjuntament per aquest objectiu comú, que és l'excel·lència en la programació, en la gestió, en la dinamització dels equipaments públics, que són la columna vertebral de l'oferta escènica musical d'aquest país. Les jornades de teatre i municipi, que ja han rebut més de 250 inscripcions, comptaran amb 3 conferenciants, 13 ponents i 30 convidats d'una fila zero formada per agents significatius del sector. Doncs amb aquesta notícia sobre les jornades de teatre i municipis que acollirà Terrassa, ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i al Twitter. Que acabeu de passar una feliç tarda. Fins demà.